Les ruïnes d'Empúries donen testimoni de la brillant història de l'antiga colònia que ha donat nom a la comarca. Aquí van coincidir els ibers indigets, els grecs de Focea, arribats cap als 600 abans de Crist, i els romans, que hi van desembarcar el 218 abans de Crist. La fusió de les tres poblacions va originar la pròspera ciutat que es convertiria en porta d'entrada de les influències llatines sota la mirada, des del segle V abans de Crist, de l'Esculapi, trobat el 1929. La preeminència d'Empúries sobreviuria a l'imperi romà i en època visigòtica seria seu episcopal. L'Escala, antic barri de pescadors i terra natal de la novel·lista Víctor Català, és ara un important centre turístic que ha heretat del passat les seves apreciades anxoves. Sant Martí d'Empúries, l'antiga Paleàpolis illenca, va ser el nucli grec original i a l'alta edat mitjana la primera capital del comtat d'Empúries. El Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà és, a més de refugi d'una gran quantitat d'aus migratòries, l'hàbitat permanent de moltes altres espècies animals i l'àmbit propi d'una vegetació molt variada. S'estén entre la desembocadura del Fluvià i la de la Muga, al marge esquerre de la qual es transforma de sobte en la urbanització d'Empúria Brava, construïda a partir del 1967. La monumentalitat de Castelló d'Empúries ens recorda que a partir del segle XI es va consolidar com a capital del comtat i que al segle XV va reivindicar la condició de seu episcopal. L'església romanicogòtica, la llotja i el pont en són el millor testimoni. El Golf de Roses, port natural per excel·lència, ha estat sempre un punt de trobada entre l'interior i el mar. Prudenci Bertrana, a Proses bàrbares, deia des d'aquest paisatge: de lluny, albireu els grans navilis refugiats a la badia de Roses i la franja de les verdoses aigües escumejants que limiten la plana. La bellesa del golf ha atret a partir dels anys 60 un creixement turístic desenfrenat que ha alterat el paisatge i el medi natural. Les noves construccions han envoltat la ciutadella que protegia la colònia grega de Rode, fundada pels rodis cap al segle VI abans de Crist, la importància de la qual va sobreviure a l'imperi romà i va ser heretada, en part, per l'abadia benedictina medieval. L'alt valor estratègic de l'indret va fer que al segle XVI s'hi aixequés una nova ciutadella, escenari d'episodis bèl·lics fins al segle XIX. Cadaqués i entrem des del mar, perquè, com diu Josep Pla, l'única porta de sortida de Cadaqués fou, doncs, la mar. Per la mar li ha arribat tot, les penes i les glòries, els plans i la bona vida. Cadaqués és una illa. La seva història i la seva manera d'ésser només poden comprendre's considerant aquest país com una illa. Salvador Dalí va trobar refugi i inspiració a Portlligat. El mateix pintor el descriu així: Portlligat és un dels llocs més àrids, minerals i planetaris de la Terra. Els matins hi ofereixen una alegria salvatge i amarga, ferotgement analítica i estructural. Portlligat és una mena de llac. L'aigua està tan tranquil·la que reflecteix els drames del cel crepuscular.
El Cap de Creus és el punt més oriental de la península Ibèrica. Va ser qualificat per la ploma de Josep Pla de sec i melangiós, aspre i convulsat, negre i groc, torrat, romput i cataclismàtic, poblat de garrigues, llentiscle i fonoll, d'una geologia buidada o bufada, de vegades brodada pel vent. El monestir benedictí de Sant Pere de Rodes és una de les joies del romànic català. S'hi barregen la història i la llegenda, que hi ha volgut veure el món salvat, suposada custòdia del Sant Grial. Seguint la costa, trobem poblacions ajaçades vora el mar per a crear les sensacions descrites per Josep Maria de Sagarra. Quina cosa...